L'altre dia em vaig fer un cafè amb en Jani Rodari. Bueno, no amb ell de veritat, sinó un cafè que va organitzar la llibreria Sendac i l'editorial Joventut, i m'agradaria felicitar-vos perquè va quedar una tarda superamena i vaig aprendre moltíssimes coses. Per això avui m'agradaria parlar del llibre dels errors, el llibre que vam presentar, però abans us vull llegir un petit fragment. Al professor Gramàticus li van venir ganes de donar-se fort al cap, mentre per dins es deia: si en soc d'estúpid, estúpid total, mira que buscar els errors en els verbs, quan les errades més grosses són en les condicions de vida dels nostres temps. Dit això, dintre vídeo! Hola, benvinguts un dimecres més al meu canal. La Mar de Llibres, un canal on parlo sobre literatura en català. I bueno, com haureu vist a la introducció una miqueta estranya, és que l'altre dia em vaig fer un cafè amb en Jani Rodari i us vinc a parlar d'un llibre, potser, sí, per primer cop no, però feia molt de temps que la Marta no feia una ressenya i avui us vindré a fer una ressenya i m'estava fent el cafè perquè l'altre dia vaig anar a una xerrada que es deia Un cafè amb Jani Rodari, bueno, una xerrada virtual perquè òbviament estem confinats a casa i per això portava una altra roba i tot perquè era un altre dia. I de veritat que no ho he fet a propòsit, de canviar-me ni res, sinó que de veritat. I llavors jo tenia pensat, abans d'anar a la xerrada virtual aquesta, parlar-vos d'aquest llibre i dir-vos rotllo, vale, té 3 parts, els errors no sé què, els errors en vermell, els errors en blau, no sé quantos, però no sé si us passa que quan aneu a una xerrada d'alguna cosa de la que vosaltres heu de parlar, us sentiu com si ho estiguéssiu copiant tot i llavors, com no em vull sentir així, us deixaré a sota el link de la xerrada perquè l'escolteu, rotllo podcast i tal, que és superinteressant. Bueno, a mi m'encanta. I vaig aprendre moltíssimes coses, la veritat que no sabia. Em vaig començar a conèixer més en Jani Rodari, que sí, sabia qui era, em sonava el nom i tal, però no sabia gaire cosa d'ell i ni tampoc havia llegit res d'ell. I la veritat és que m'he quedat, doncs, gratament encantada i estic començant a tenir una petita obsessió amb aquest home. Vale, doncs dit això, abans de començar el vídeo m'agradaria explicar-vos una petita anècdota d'en Jani Rodari. Llavors, si voleu passar directament al punt on parlo només del llibre i estrictament del llibre i faig la ressenya del llibre, passareu a aquí, on algun moment sortirà a la pantalla, el número de minuts i segons on heu d'anar si voleu només escoltar això en plan rotllo. El llibre està estructurat amb no sé què o amb no sé quantos, vale? Doncs així, comencem. I bueno, jo us vull explicar una història que us semblarà divertida o no sé si us sembla divertida perquè a mi no m'ho sembla gens, i és com aquest llibre, des que va arribar a les meves mans, vale, quasi crea una guerra civil a la meva família. Llavors us explicaré la història del principi. Aquest llibre em va arribar a casa fa relativament poc i jo pensava que quan em va arribar un paquet venia una webcam que necessitava la meva mare per treballar, perquè si no em roba les meves coses i no puc tenir l'ordinador ni res i és com bastant desesperant. I era la sorpresa meva, que jo esperava la webcam perquè ja estava fins al monyo. Però estic supercontenta i me'l va enviar a l'editorial i jo en plan encara rotllo més, soc super famous, no sé què, en plan, vale, Marta Pava, tonta, no passa absolutament res. Abans de proseguir la història cal que entengueu una altra cosa, i és que a casa meva som molt d'enfadar-nos, vale? I hem tingut grans discussions a la nostra vida per errors ortogràfics, gramaticals i en general de llengua catalana. I no vull que us romantitzeu ni penseu que eren grans debats intel·lectuals amb una tassa de te parlant sobre tecnicismes. Més aviat era perseguir-nos per casa amb un ganivet i que algú s'hagués de tancar en una habitació. Simplement, doncs, discussions sobre la utilització correcta del verb escarnir, o l'última que vam tenir la meva germana i jo va ser sobre en quin context s'ha d'utilitzar el quelcom. Va ser una conversa tan tensa que vam acabar superenfadades i ella dient-me això que dius no té cap tipus de rigor científic, és una simple opinió personal. O sigui, pels que no ho entengueu, a la meva família, vale, des dels 14 a 15 anys li enviava correus al meu pare citant-li articles de la Constitució perquè si no, no tenia rigor científic les meves argumentacions que li feia. O sigui, per una família on hem crescut amb això, el pitjor que et poden dir és que el que estàs dient no té cap tipus de rigor científic. Així que imagineu-vos, la meva cara ja estava enfadada amb el quelcom. Quan em va dir això va ser en plan, Tere, carinyo, ens estem passant, vale? I direu, per què això? Què té a veure això amb en Jani Rodari? Marta, què ens estàs explicant? La gran discussió per tota la vida que hem tingut, la discussió de llengua més gran que hem tingut a casa meva, i n'hem tingut moltes, ha sigut sobre la diferència entre el verb ser i el verb estar. Per aquesta discussió s'ha trencat l'estabilitat familiar. Hi ha hagut plors, hi ha hagut crits, hi ha hagut retrets, enfadades,
anys i anys i sempre segueix sorgint l'enfado i la discussió sobre el verb ser i sobre el verb estar. I llavors, a tot això, arriba el llibre d'en Gianni Rodari i la Marta ja, oi, que bonic, quina il·lusió, el comença a olorar, no sé què, a tocar-lo. L'obre, diu, el llibre dels errors, parla sobre errors comesos, no sé què. I obro, primer conta, primera narració B, segona B, tercera B, quarta, sí, ja està. Bueno, aquí tanco el llibre, respiro i començo a pensar al cap amb un WhatsApp que escriuré dient que tinc la raó. I llavors començo a llegir el conte. I el conte diu, sí, anava el professor Grammaticus, que ja us explicaré més endavant qui és, i hi havia uns obrers al tren que utilitzaven malament el verb ser i estar. Jo, molt bé, professor Grammaticus, jo ja m'anava enfadant i ja anava pensant, a la vegada que llegia anava pensant com amb la nota de veu o amb el text que m'anava enviar per WhatsApp superenfadat dient que jo tenia la raó sobre la utilització del verb ser i estar. I que aquest llibre em donava la raó, vale? Jo ja estava ja calentant-me, que no podia més, i vaig llegint, i jo, molt bé, professor Grammaticus, tu pots, molt bé, fots-li la bronca per parlar malament i utilitzar malament aquests verbs, molt bé, professor Grammaticus, allà enfadant-me, ja no podia més, i de sobte arribo al final i plot twist. Sí, puto plot twist de merda, o sigui, plot twist de merda. O sigui, jo ja estava a punt d'enviar, a començar a escriure al WhatsApp, el tenia ja preparat a les notes, en plan, aquí la Marta ha guanyat la discussió i a punt d'acabar amb la calma familiar que estem mantenint aquests dies de confinament, o sigui, a punt d'esclatar i deixar anar tot això pels aires, i arriba aquest punyetero plot twist que diu, mira que buscar errors en els verbs quan les errades més grosses són les condicions de vida dels nostres temps. M'estàs dient, professor Gramàtico, m'estàs dient, Gianni Rodari, que totes les discussions que hem tingut a casa no serveixen de res? Així que el professor Grammaticus i Gianni Rodari ens han salvat d'una gran discussió familiar aquests dies de confinament, i no només això, sinó m'ha salvat de moltes coses i m'ha ensenyat moltíssimes coses, per això us el vull recomanar. I primer de tot començaré per el llibre en si. El llibre és bonic, o sigui, ja us he posat imatges abans, vale? Com veureu tinc pòstits, vale? Al principi he començat a fer pòstits i quan he vist que quasi cada conte, quasi cada narració em puto encantava, doncs vaig dir, Marta, deixa ficar pòstits perquè si no et quedaràs sense pòstits. I llavors no té sentit si tot està ple de pòstits, llavors no sap quin és el teu preferit ni quin no, perquè tots tenen pòstits, en fi. Bueno, a part que és preciós, és tapadura d'aquests color en B, en plan gordo, té com 200 i pico pàgines, té uns dibuixos preciosos, o sigui, el que és el llibre és com una cosa que dius, hola, però, com aquí tothom sap que no podem fangirlejar només un llibre per com és, sinó pel que diu a dintre, doncs, primer de tot em va agradar moltíssim, i és que està escrit al pròleg, durant molts anys m'he dedicat a les faltes d'ortografia. Primer com a alumne, després com a mestre i més tard com a fabricant de joguines, o sigui, fabricant de joguines referint-se als llibres, en plan. Allà, la Marta va començar a plorar. Total, joguines. Els llibres són joguines, no són un hàbit. Són joguines, vale? Són joguines per jugar, joguines per aprendre, joguines per viatjar, vale? I aquí vull parlar de la segona cosa. O sigui, molts cops quan també es parla de literatura infantil i juvenil, la gent diu, no, és que nens us encantarà llegir perquè viatjareu molt i coneixereu moltes coses i tot així, i és com, vale, no només, o sigui, òbviament amb els llibres viatges descobreixes nous mons i noves coses, però no només és això. O sigui, la lectura ha de tenir un sentit vital, jo crec, no només per als infants, als joves, sinó també pels adults. Bueno, jo no sé si sóc adulta, jo encara necessito la meva mama, tinc 23 anys, em considero jove, i l'altre dia li vaig dir, mami, quan sigui gran m'agradaria ser llibretera, i em va dir, filla, ja ets gran, i jo, no, en fi, que és que aprendre a llegir perquè sí o llegir perquè sí, doncs mira, jo que sé, depèn del context. Per exemple, jo sí que he llegit aquest llibre perquè sí i m'ha encantat el simple plaer de veure com està escrit, perquè a més està molt ben escrit, les traduccions, o sigui, vale, un altre tema, les traductores, o sigui, quina feina que han fet, com han sabut adaptar, perquè clar, és un llibre dels errors que cometen els italians, i ho han disposat a català, i és com, però a més em queda superactual, o sigui, no sé, en plan, jo al principi que estava llegint estava pensant en les traductores, en plan, traductores, que fort, i quan vaig anar al xerrada, el primer que vam dir va ser les traductores, i jo, hombre, òbviament, perquè la feina que s'ha fet aquí de traducció és impressionant, o sigui, impressionant, com han sabut adaptar, o sigui, com han sabut, perdoneu que el tema del sapigut també es veu que és un error que jo no sabia, han sabut, mare meva, adaptar-ho d'una forma, doncs el que anava,
Jo crec que els llibres no només ens poden transportar a mons i a universos diferents, sinó també són algo per aprendre. O sigui, jo crec que un llibre t'agrada per al moment en el que el llegeixes, perquè tu et sents identificat amb el personatge o amb el problema que es planteja molts cops. I per això també, un altre tema, les lectures obligatòries, que també en parlaré un dia, perquè em semblen una basura, així en general, perquè clar, els nens no tenen molts problemes, i els infants, i els joves, i els adults, petits adults com jo, hola petits adults, mil problemes perquè ens diguin que t'has de llegir un llibre de fa 200 o 300 anys que et parla de gent que a tu tant fa quan el que et preocupa realment és que t'hagin dit gorda per WhatsApp des del grup de classe. Però bueno, llavors, com he dit, està estructurat en 3 parts, que són els apunts en vermell, els apunts en blau i els troba tu l'error, vale? I els apunts en vermell hi ha un personatge principal, que és el professor Grammaticus, que va pel món corregint faltes d'ortografia. Llavors el llibre fa com una barreja de, vale, si les faltes d'ortografia són importants, però va tenint com contingut a darrere, doncs jo què sé, parla sobre la varietat dialectal, o jo faig aquests errors però després al món passen aquestes coses. Vale, llavors hi ha un altre, per exemple, que es diu Catalunya Menuda, i és que està el professor Grammaticus amb la seva com a ajudanta i hi ha un alumne que fa un error ortogràfic i s'escriu Catalunya amb la C minúscula. I el professor Grammaticus en plan, ja si trec jo el meu boli vermell a corregir això perquè mare meva, quin horror, la C minúscula. I llavors li diu la professora, no li sembla que també n'hi ha una de Catalunya Menuda, oblidada per tothom, poble sense ambulatori, amb mala cobertura telefònica, pistes de terra i camins estrets, cases fosques i humides al cor de ciutats, que semblen riques, però en algunes criatures no tenen ni un plat a cada àpat. I llavors el professor Grammaticus li diu, buah, doncs sí, tens tota la raó, però trobo que és l'hora de concedir-li la importància amb majúscula. I és aquí on fa, a través de l'error, l'aprenentatge. No està dient, vale, doncs tens raó, anem a fer-lo en minúscula. No, anem a ficar-lo en majúscula perquè aquesta Catalunya es mereix que li posin la C majúscula. I llavors l'altre, el segon, ja no parla sobre errors ortogràfics, sinó errors en blau, i són com errors, com si diguéssim, com del món, que s'han d'anar corregint, no? I llavors us poso un exemple i diu, hi ha un poema molt xulo que es diu Nenes i nines, fins aquí tot és preciós, però encara no sé per què hi ha nines que ho tenen tot i nenes que no tenen res, no? I aquí va parlant dels problemes del món que hi ha sobre l'obediència cega. L'última part ja és troba tu l'error i llavors són com més de reflexionar sobre l'error no és tan obvi, sinó que les d'anar buscant. I alguns d'aquests contes doncs, també són sobre mites. I no sé, fa com reflexions al llarg de contes o coses que sabem o que més o menys ens sonen així com més històriques i trobar-los els errors. Jo estic encantada amb aquest llibre, l'he recomanat a tothom. Per llegir-lo, o sigui, jo crec que no se l'ha de catalogar ni d'infantil ni de juvenil ni res, perquè crec que és per totes les edats. O sigui, jo l'estava llegint en plaer, amb el plaer de llegir-lo. O sigui, a part que és una edició que és preciosa, ja que tenir-lo a les mans ja en si ja t'agrada molt. De veritat, el contingut del que diu el llibre gaudeixes llegint-lo i et fa reflexionar molt, i a mi en algun moment m'ha sortit aquell típic somriure tonto, i llavors us vull llegir, abans d'acabar, m'agradaria llegir-vos com la contraportada, vale? Que té com molt sentit, i és: Jani estava convençut que els errors no es troben en les paraules, sinó en les coses. Hem de corregir els dictats, però sobretot cal corregir el món. Jo crec que això és amb el que em quedo del llibre, que cal corregir el món. Estic com una mica així perquè al parlar del llibre m'he quedat com en plan ai. Així que fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat moltíssim. Recordeu que em podeu donar like, subscriure-vos al canal i donar-li a la campaneta perquè us avisi i així fem créixer una mica aquesta comunitat. Adeu!